Hola, buenas. Buenas. Ya estamos entre camí. Las mismas. de Les siempre. mismas, a repetir. Així que, si algú se cansa, pues que no mos mire com de fer. Avui farem fonuts, que això sí que t'us agradarà. A la dolçaina, potser és millor la dolçaina que les pedres, així que l'experta és ella i jo no. Uy, barbaridad. Jo vaig de que no. pinche, Yo faré lo que podré. pues bueno, i després verem el resultat. Farem com Arguiñano, al final Això, tallarem i com obrirem això. i ja està. Los farem. La base és farina, oli de girassol, anís i una pizca de sal. I pel relleno, confitura. No em faig confitura de carbassa, és cabellos de àngel. Se pot fer també confitura de carbassa. Començam. Ficarem 3 medides d'oli. La medida, però la tassa de quan és? Això és una tasseta de les de vi. Una que diuen. tassa de vi. Però 100 Però si la fiques centilitros, de quart, 200... no ho sabem, que no ho hem dit. La Ah. medida és tassa de vi. Va Tassa per de... tasses. Sí. Però això depèn del bebedor, perquè si és poc bebedor, igual la tassa és... Si agarres una tassa d'aigua, pues te n'eixirà més, perquè igual Claro. faràs Lo doble. lo doble de Bueno, medides, això jo claro. penso que seran uns 100 centilitros cada tassa. Vols dir, només? Sí, algo així vindrà a Sí, ser. sí. No sé, és com una tassa de carajillo, això. De anís, quan és? De A anís, més, mira no la m'ha gustat. botella d'oli, és de litro, veus? No queda Una més de d'anís. mig litro. O sigui, haureu ficat Una uns, d'anís. Dius que te l'obro? uns 300 centilitros d'oli. Ara sí, així ara ve la borratxera. Això una que és el d'anís. xorret. Lo xorret, però Que diu la déu-n'hi-do. Pili. Així, no? Ah, Era sí. més o menys? Vinga, xorret d'anís. I ara, Una i mitja d'aigua. una i mitja d'aigua que l'anirem a buscar, ara. Anem a ficar-la. Ficarem l'aigua. És T'hem una i dit que mitja. era una i mitja. Seran dos, Si eren dos? Perquè és el mateix d'oli i allò és el mateix, el que equival en anís i... Doncs dos d'aigua. L'aigua és aigua normal, del grifo, calenta, freda. Normal, una miqueta vieta. I una se les mica fiques i tibia. no es tacarà. Vale. Ja Ara he ficat ficarem de ficar. un pessic de sal i ara me vas tirant la farina i jo pasto, Vale. vale? Has de fer Deixa'm una la massa. cullera, que te l'aniré tirant. Ha de ser... Jo Com la vols? A lo bèstia o...? Sí, vas tirant. A lo bèstia. No, ja la pots tirar tota de golpe, quasi. Tota de golpe, carai. I ara jo vaig fent així. Que sapiau, tota de golpe. Poques delicadeses. Mare. Me deixo esta poqueta per quan No, no. tingués... Tira, tira. Tiro? Espera que no voldria tapar la càmera. Ja la tens tota. Ne preparo més per si acas? Vale. Bueno, això ja va agarrant més cos, no? Sí, Una Sí. mica més? O que sí? potser sí. Vinga, doncs una miqueta. Bueno, este vídeo, si hi ha alguna persona pues, que vulgui comentar, deixar algun comentari, algun consell, pues ja ho sabeu, a la casilla de comentaris està per això. Perquè si algú pues, vol deixar alguna cosa escrit, pues per què no ho feu Sí que així o ho feu així? Ara, a veure, escolta, el punt este que dius que s'ha de donar, Ja el què és tenim. això? Que l'agarres que així, estigui- Veus? l'agarres i quasi que te la lleves tota? O... La sogra de la Maria diu, l'has de pegar palissa. L'has de pegar palissa a A la pasta. l'has de pegar palissa. Manyo. Vols més farina i le pegues No. més palissa, o no? Pobra pasta. Doncs bueno, ja tenim la pasta pasté i ara fem boletes. Aplanant bé les boletes. Hi haurà gent que no la pensarà bé, però bueno. Bueno, escolta, així fem el que sabem. Que no se mos obrisque. I ara ficam una cullereta d'això, de cabello d'àngel. Bueno, això és com una empanadilla, no? És com Más una o menos. empanadilla, claro. No, mira que bé. Simplement la pegam i ja està. La pegam. Vale, I ara Així quan ves que tinguem tens- l'oli roent la ficarem. vale, doncs Així vinga. n'hi ha més boletes prepareix. Anem a provar. El que passa és que hauríem de preparar una altra taula per poder adelantar. Bé, de moment ja lleveu la primera. Tieta està així. Així tenim a Roser. Has Oh. vist que bé, Mira, el Escolta, primer, tu, lo Has primer. d'anar a Masterchef o què? Sí, ara vaig, corrent. Perquè no Allò vols. de nunca A te veure. acostaràs, nunca te acostaràs. Així ja sí, n'hi ha saber. 3. Que ja quasi es ficam a Lo la que, sartana. I això ja està bé o potser és una mica... Mira que guapet lo meu. Mira que sé. maco. Mira'l, Ja quasi mira'l, el pots vea. ficar directament a la sartana. Ara, pues a va, veure, vinga, així oi, hi ha que una guapet. sartana en oli, que ja fa rato que l'han posat.
Pues encara no està Encara no està prou. Encara no Bueno, està? sí, ja Sí, Robi. sí, Lo sí. fico? Sí. Venga, vamos con otros cremados. Pues, Mira, os cago en les fulles de l'Amelia. A ver, l'òlia està, pues ja... Ja està, ja. Vale. Ja m'ha fet agarrar gana i mira que jo me pinxo cada rato. Ai, que Bueno, això ja va agarrant color, no? Sí. Ara ja, guardant així, tant rato. al sucre en farina, no? Sí. Sí, Un rebotat. anem a veure què li falta per este costat. Que si Però no és que ara ruïdo. ja en tenim 3, que n'hem fet un altre i així... No, que tenim 4 per ara, quan els 3 mesos. Perquè ara ja va ràpid, això. Bueno, ara ja estan fregits i ara s'ha de passar per farina i sucre, no? La farina se fica perquè s'apego més el sucre. Ah, vale. Vale, per deixar-la així. No una em feia mica bé més. perquè això és anar així. Vale, És com... vale. L'he xafat. Sí. Bueno, suposo pues que ho estàvem explicant bé, no? I se veu bé el procés des que ho has començat a estar, I això ja, diguem, és el punt final, no? Sí, Bueno, jo considero que el punt final és ja minxar. quan molt minxam. Exacte. Bueno, i així tenim a Roser, pues, que està així fent de fregidora. Bé, ara mateix lo vaig a treure. Bueno, a veure, com m'ha anat això? Ja m'ha acabat quasi, però t'us ha sobrat algo Sí, i mira. no n'hi havia prou cabello d'àngel i ara ho faig així com uns cigarrets, com uns xurrets. Uns xurrets, anem a fer un Vale. fregit. Igual ho aprofitarem, però vamos, ha anat molt bé les medides. Sí. Sí, mos ha quedat tot molt Us ha quedat ajustat. molt bé. Com que la darrere, No res de fonut. ara el ficarà. Vale. A I veure. ara ficarem I ara els xurrets. has de ficar els xurrets. Sí, la bandeja Ara, està. bé, bé. Ja ho vas ficant ja. Sí, ho aprofitem tot, Tot. Bueno, i així tenim el final de la tarda. Ja tenim els fonuts i hem fet com una espècie de xurrets en la pasta que ens ha quedat. I fijeu-vos en les medides que han ficat, que tampoc ha sigut molt No. i molt, la quantitat. Bueno, això bona són així. fonuts d'amics de Malla, no? El que Sí. mos ha eixit. S'ha de ficar el nom. Lo que bonament sabem fer. Molt bé.